Hola a tots i a totes, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Avui reprenem el curs que vam presentar fa uns dies d'activisme digital. Recordeu que l'altre dia vam veure els 5 manaments, els 5 pilars bàsics sobre el que construir l'activisme digital, i si no l'has vist, l'has de recuperar, te'l deixo per així tal, perquè així comencem amb el ciment, no podem començar la casa per la teulada, ja ho saps. Avui parlarem sobre com confeccionar el missatge que volem transmetre, no? Com el podem dissenyar aquest missatge? Quines eines, quins passos hem de tenir en compte? Doncs de tot això i molt més parlarem en aquest vídeo, que ja saps que subscriu-te si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política i a més pots compartir i ajudar-nos a compartir-lo a xarxes entre amics i familiars i així ajudar a fer molt més gran aquest projecte. I ara sí que sí, comencem! Abans de posar-nos a pensar en grans lemes, en frases potents, en marcs, en paraules claus que volem difondre, hem de buscar les dades que ens ajudaran a construir el nostre missatge. Seran unes dades que potser ens ajuden a veure què fan altres, a veure com està la situació o a veure, per exemple, dades demogràfiques que ens ajudaran a poder apel·lar a unes persones o unes altres. A quines dades em referís? Doncs, per exemple, si estem parlant d'activisme polític, a l'històric electoral, no? Ens pot donar moltes dades. Però també a l'estadística pura i dura, el CIS o altres estadístiques, per exemple, a Catalunya tenim l'IDESCAT, a l'estat espanyol l'INE, o, per exemple, a Europa està l'Eurostat, no? Doncs aquestes dades estadístiques ens poden donar moltíssima informació, des de l'agricultura, els sectors productius, fins a dades de la població, d'estudis, etc. Bueno, no us podeu imaginar tot el que podem treure d'ahir, no? Ara bé, hem de tenir paciència. El cas és que d'aquestes fonts oficials, d'aquestes estadístiques oficials, en poden extreure moltes dades que ens poden venir molt bé, fins i tot a nivell molt local. Continuem amb tot allò de l'open data, les dades obertes. Ja n'hi ha moltes organitzacions que tenen les dades obertes i també, ojo, perquè costa de trobar el que volem, però està tot ahí, amb paciència, el que deia abans. També una base de dades pròpia. Nosaltres podem tenir una base de dades de militants o de persones que s'han subscrit a una newsletter, en base a això a dones, homes i edats, etc. No? Quan demanem formularis d'inscripció, doncs segons les dades que demanem podem tenir-la, enquestes que ja s'han fet i les podem treure profit, estudis acadèmics, que això és molt interessant, articles publicats a premsa i fins i tot lleis. Estic posant alguns exemples en els que ens podem basar. Per exemple, si som un grup de persones que ens estem mobilitzant perquè estan fent o volen fer un, no sé, abocador al costat del nostre municipi, doncs hauríem de mirar des d'estadístiques oficials fins a buscar enquestes d'opinions de la gent sobre aquests temes, fins a estudis, sobretot, la nostra base de dades serà la nostra base potent, serà els estudis acadèmics, no? Que parlen sobre els aspectes perjudicials d'això a la ciutadania, no? Si no es fa bé en llocs on s'han de fer correctament. També els articles en premsa i fins i tot les lleis, no? Potser el nostre municipi no recull aquestes lleis, però podem anar a una directiva europea a buscar i dir, oye, que això no va per aquí, no? O estic aplicant a un model, per exemple, veïnal, ecologista, però ho podem aplicar a qualsevol tipus d'activisme digital, ja ho sabeu, Totes aquestes dades que us he anat dient ens ajudaran a fer el nostre missatge, a construir el nostre missatge i construir-lo amb rigor i també amb dades, no? Amb informacions sòlides que facin que el nostre adversari o la institució que tenim al capdavant contra la que lluitem o qualsevol altra cosa, no? Nosaltres dotar d'informació i de solidesa als nostres arguments. Per exemple, aquest tema que us posava de l'abocador, no? Si mirem enquestes o estadístiques o informes, podríem veure quin sector de la població se sent més apel·lat o sent més preocupació cap a l'ecologisme, no? I podem aplicar-los, dirigir una comunicació cap a ells i imagineu-vos, no? Els joves d'ara estan supermobilitzats en aquest tema, superimplicats, anem a donar una informació cap a aquests joves i després cap al públic adult, com no li interessa tant o tenen altres interessos que podem creuar, no? I dirigir el missatge i relacionar una cosa amb l'altra. Vale? Tot això es pot fer. Ara, necessitem les dades per poder-ho fer. També n'hi ha altres fórmules que ens ajuden a la construcció del missatge, com és ara veure
què han fet els mitjans de comunicació, quins marcs fan servir, quines paraules, quines referències fan servir quan parlen del nostre tema. I, per exemple, en aquesta aplicació, que és gratuïta, és d'accés obert, no sols podem veure de quant han parlat en l'últim mes o en la data concreta, que, per exemple, ara mateix, si busquem vertedero a nivells locals i estatals de l'estat espanyol, doncs veiem han eixit 497 publicacions i te diuen els mitjans i tal, però sobretot el que ens interessa... Per tant, és un tema que està sobre la taula, que interessa, però a més també ens diuen paraules que estan relacionades entre si. Veiem vertedero, residuos, zona il·legal, depòsito, animales... Hi ha una sèrie de paraules amb les que veiem que hi ha interès i que també podem jugar d'incorporar-les al nostre discurs, al nostre missatge. I aquesta eina ens ajuda a això, ens ajuda a veure què és el que reclama l'atenció dels mitjans de comunicació. També tenim altra eina, com el Google Trends, per exemple, que és el que busca la gent, no? Ens diu quins conceptes busca la gent, que també pot ser interessant. En aquest cas, el que s'estic ensenyant és relacionat amb els mitjans. Per saber què hem de fer, quin missatge volem enviar i que no ens pilli el bou ni tinguem sorpreses pel camí, que a vegades passa, hem de saber en quin punt estem. Hem de ser autocrítics i fer-nos un chequeo. Per tant, hem de fer el que diem des de la comunicació política, un anàlisi d'AFO. I què és? Doncs mireu, l'anàlisi d'AFO ens parla de les nostres debilitats, de les nostres amenaces, de les fortaleses i de les oportunitats. I amb això ens servirà, si ho detallem, si ho llistem, si ho desenvolupem, ens servirà per poder fer el pas següent, que és el message box. Que en què consisteix? En saber què diem nosaltres, què diuen ells de nosaltres i què diem nosaltres d'ells. I justament amb això, en què diem nosaltres i què diem nosaltres d'ells, formarem el nostre missatge. És molt important tenir clar el pas anterior, no? Fer l'autocrítica, fer el xequeig i delimitar això també, perquè això ja ho tindrem tot. Què diem o què volem dir? Pot ser pensar en un futur, no necessàriament ho han d'estar dient els altres, sinó que plantegem escenaris de com respondran als nostres suggeriments o a les nostres accions. Justament després de fer el message box, de saber quines són les nostres fortaleses i quines són les nostres debilitats i com ens pot pillar el nostre adversari, hem de fer o hauríem de fer amb aquestes coses, amb aquests punts forts i dèbils que tenim, un paràgraf resumint el missatge que nosaltres volem donar. Un paràgraf que resumisca generalment la nostra acció, la nostra ideologia o el nostre punt fort cap a on volem anar, i ja després ja segmentarem i ja farem de tot, però un paràgraf que tinga en compte tot això, els missatges dels adversaris contra nosaltres per fer-los front, per tant, ser com el paràgraf matriu, en certa mesura, en què ens podrem basar posteriorment per fer tota la resta de missatges. Ja tenim aquest paràgraf fet, no? I ara hem de mirar quines tècniques fem servir per desenvolupar aquests missatges. El que us deia, segons canal, ja sabeu que segons la xarxa el missatge ha de ser més institucional, més proper, més adreçat cap a un públic més jove o més adult. Ja sabeu, això dels perfils que dèiem al vídeo anterior, no? Segons els canals, doncs tot això. Una vegada tenim ja aquest paràgraf base, el missatge general que volem fer, hem d'aterrar i hem de tractar de fer una mena de discurs. Però quins aspectes són els que ha de tenir o pot tenir un bon missatge? En primer lloc, l'emoció, generar empatia i que s'acaben involucrant, que això és molt important, en l'acció que s'està duent a terme. En segon lloc, les històries. La història ens ajuda molt a traslladar això de les xifres a les persones i de també fer captar l'atenció de qui escolta. En tercer lloc, la repetició. Hem de repetir constantment el missatge marc que volem dir, tant a una xarxa com l'altra, com acabant dia rere dia. És a dir, que al final el missatge acaba quallant i amb una vegada no en tenim prou. En quart lloc, fer concret l'extracte. Allò que dèiem abans, de les xifres. Aterrar les xifres, ja sigui a través d'una història o a través de noms i cognoms, o noms únicament, a vegades ens ajuda molt més. O, per exemple, si estem parlant d'hectàrees, en comptes de parlar d'hectàrees, parlar de camp de futbol, no? Que això fa que ho visualitzes molt més. Són exemples que estic posant a l'aire. En cinquè lloc, la psicologia inversa, no? El dir,
no cal que facis res per això, ja ens apanyarem, no? O el planeta ja se salvarà soles, ja que estem parlant de l'ecologia. En sisè lloc, el revers, no? Plantejar com seria la situació a la inversa. De dir, t'imagines com seria tenir els oceans nets i sense plàstic, per exemple? En setè lloc, l'interrogant. També va relacionat amb això del t'imagines, no? Doncs plantejar un interrogant que pot ser amb això del t'imagines, però també pot ser al final del tot, no? El deixar el missatge amb una pregunta final. I per últim, si pot ser, que no en tots els casos pot ser, insertar una mica d'humor, no? Que fa que també la gent es riga, afluixe tensions també i puga, se li puga quedar, puga retindre el missatge, que és al final el que volem. Tot això és el que volíem parlar avui. Recordeu que no sols és important el que volem dir, sinó també a qui ens dirigim i el canal que triem, que és el que parlàvem en el primer vídeo. I res més, així acaba el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que us hagi interessat, que continueu estant al cas d'aquest curs d'activisme digital i comunicació política. I ja sabeu, podeu compartir en xarxes, podeu compartir amb aquells amics o familiars que penseu que els pot interessar. I res més, moltíssimes gràcies per arribar fins ací i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!